presència de Salvador Montañana, president del Consorci Ribera Valldigna. Bé, com és la primera vegada que es dona este premi i és històric, he demanat mig minutet més. Bé, ara fa just un any, en aquest mateix lloc i reunió, va sorgir la idea que patrocinar un nou premi literari al Ciutat del Cira podria ajudar, a mayúscules, a trencar la inèrcia negativa dels enfrontaments i foscor al si del Consorci Ribera Valldigna. I també la percepció d'imatge trista i lletja de quasi 30 anys de brutícia i males olors aportades per la planta de tractament de residus al vell mig de la nostra comarca. Necessitàvem ajuda, i tant que sí. En aquells moments calia reforçar el desig de consens i transparència d'una nova legislatura amb moltes cares noves i precedents de no molt bons auguris. Amb el beneplàcit de tots els grups polítics es va fer la proposta a l'Ajuntament del Cira que ho traslladà al mestre Josep Gregori, encara que no volia que ho diguera, però ho havia de dir. Passat un poc de temps que es feia pensar en l'oblit, ens cridaren per posar-nos a sol damunt la taula. L'Ajuntament es compromet a convocar i l'editora a publicar l'obra guanyadora del Premi Internacional Enric Solves, Consorci Ribera Valldigna, d'àlbum il·lustrat 2016. Molts encerts en un homenatge a Enric Solves per part de Bromera, reconeixement dels excel·lents il·lustradors valencians, com ha dit Eugeni, caràcter internacional, sent un dels 3 millors dotats a nivell de l'estat espanyol i un dels 5 a nivell europeu, amb objectius extraordinaris d'extraordinaris valors per a xiquets i xiquetes, fomentar i promoure el gust per la lectura i l'adquisició de valors ètics i socials, amb un èmfasi especial en el respecte al medi ambient i la natura. L'alegria que ens comporta s'avetgia el nou esperit de com volem fer les coses. El Consorci Ribera Valldigna, tots els acords s'han pres per unanimitat a les dues últimes assemblees generals, per les quals acabem de posar en marxa el complex de valorització de residus considerat com el més eficient en recuperació i reciclatge al país i a Europa, amb circuit educatiu i de conscienciació que serà visitat tant per escolars com per associacions, un nou concepte i referència en el reciclatge i l'ecologia. Qui podrà dir, des d'ara, que la cultura i la gestió de residus no poden avançar de la mà? Moltes gràcies. Procedisc a llegir el nom del guanyador, primer guanyador d'aquest Premi Internacional Enric Solves d'Àlbum Il·lustrat Consorci Ribera i Valldigna, que passarà un poc com a la història, però serà el primer. El jurat declara guanyadora l'obra Nanuk, de Toni Cabo. Aquest àlbum il·lustrat es titula Nanuk, que en la llengua dels inuit significa os polar. Nanuk ens narra sobretot de manera visual el món que l'envolta un cop rep la pèrdua de qui li era caliu, afectes i protecció. Al llarg del trajecte, Nanuk malperd el seu petit equipatge que buscarà per arreu sense descans,